Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui de Estudiem valencià d'altra manera he preparat les locucions adverbials més comunes. A poc, en els pròxims vídeos publicaré el vocabulari i les frases fetes que vaig aprendre i em van ajudar a provar l'examen C2 de valencià al primer intent. Bé, comencem. Aquestes locucions adverbials són de temps. La primera locució d'avui és ara mateix. Això expressa temps molt pròxim al present. La utilització correcta d'aquesta paraula, d'aquesta locució, és ara mateix i no ara mateixa. Per a entendre millor la utilització correcta de la paraula mateix, explicaré breument les seues funcions. En aquest primer cas, si la paraula mateix va darrere d'un pronom o de certs adverbis o substantius i equival a, per exemple, la funció d'aquest indefinit es manté invariable. Veiem l'exemple. Això ho pot fer qualsevol. Tu mateix. Mateix va darrere d'un pronom, que és el pronom tu. Per tant, la funció de l'indefinit és invariable. Recordem, la paraula mateix és un indefinit i quan va darrere d'un pronom, certs adverbis i substantius i té l'equivalència de, per exemple, no presenta variació, és a dir, és invariable. El mateix passa amb ara mateix. En aquest segon cas tenim l'indefinit mateix amb una funció d'indefinit variable. Quan va darrere d'un substantiu masculí singular, utilitzem mateix. D'un substantiu masculí plural, mateixos. D'un substantiu femení singular, mateixa. I d'un substantiu femení plural, mateixes. La segona locució de temps és abans d'ahir o desposseir. L'exemple que he posat és vaig tindre l'examen després d'ahir. En la pròxima parlarem de tres locucions que inclouen la paraula hui. Tenim el cas de d'avui a demà. Exemple, el seu llibre va desaparèixer d'avui a demà. D'avui en, el seu significat és d'ací a. Veiem l'exemple. D'avui en 2 dies anirem de viatge. I l'última és d'avui en avant. L'exemple, d'avui en avant menjaré menys. Una locució que utilitza molt és de bestreta, que vol dir anticipadament. Però també podem utilitzar a la bestreta. El primer exemple és gràcies de bestreta, que la utilitza en qualsevol escrit, i pagar a la bestreta. Ara tenim una altra locució adverbial, que és per endavant, que vol dir anticipadament. L'exemple és pagar per endavant. Bé, ara passem a la pròxima, que és en un 3 i no res. L'exemple que he posat és vaig acabar la redacció en un 3 i no res. Així tenim una altra locució, que és una vegada. Una vegada em va tocar la grossa. Ens falten poques locucions per acabar. La pròxima locució és de retruc o indirectament. L'exemple que tenim així és això perjudicarà el meu amic i de retruc a mi. La pròxima locució és a dies, que vol dir que uns dies sí i uns altres no, o també pot dir de tant en tant. L'exemple és el seu interès per a treballar va a dies. Passem ja a l'última locució d'avui, que és tot el sant dia, que vol dir contínuament. I l'exemple és ha plogut tot el sant dia. Fins així l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. Però abans d'anar-nos-en, hem de repassar
totes les locucions que hem vist en l'episodi d'avui. Repassem. Ara mateix. Abans d'ahir o després d'ahir. D'avui a demà. D'avui en. D'avui en avant. De bestreta o a la bestreta. Per endavant. En un tres i no res. Una vegada. De retruc. A dies. I tot el sant dia. Ens veiem per ací. Adeu.